Tothom l'ha vist, si algú ha tingut l'oportunitat d'anar a Madrid, si algú ha tingut l'oportunitat d'anar a Broadway, intentarem de fer el mateix, però a la senyera. Que és molt millor, la veritat. M'atiraria 10 minuts agraint a totes les mares, pares i familiars que ens han ajudat aquí a fer aquesta megaproducció. Màscares, maquillatge, vestuari, etc. Evidentment hi ha moltes coses que a mi se m'escapen i sempre és agrair que els pares s'involucrin així, això, que us involucreu una mica més i així els nens també participen, etc. Per tant, demana't un aplaudiment a tots els pares i les mares que han ajudat. I dir-vos que estic enamorat d'aquest grup, la veritat. Els he exprimit molt i molt i ells han donat el 100% i crec que tenim una producció molt millor que Madrid i Broadway. Jutgeu vosaltres mateixos i ens veiem després. Gràcies! Ara tenc que dir un peu. Veus? Quan ho dic, ho fa.
no seria una mala idea. No! Ajuda! Socors! Oscar, fes el favor de deixar Farfo en pau! Gràcies, majestat. Vos sempre tan oportú. I ves, Car, m'imagino que tindràs una bona excusa. Per què no eres a la presentació d'en Simba? Ai, era avui? Ho sento, no me n'en recordava. Ets un impresentable. La teva obligació com a membre de la família era estar a primera fila amb tots els altres. Saps molt bé que he estat sempre a primera fila fins que va arribar aquesta bola de pèl. Aquesta bola de pèl és el meu fill, el teu futur rei. Ui, hauré d'anar ensejant les reverències. Oscar, no em donis l'esquena quan es parlo. Ets tu qui no m'ha de donar l'esquena a mi. Hola, pare! Hola, mare! Hola, tiet Escar! No saps el que t'has perdut, tiet? Tothom m'aplaudit molt i estaven sota els meus peus. Sí, m'ho imagino. Això de ser rei ha de ser massa. Pots fer i demanar el que vulguis, que tothom estarà disposat a obeir-te. Simba, ser un bon rei no és tan simple com això. Ser un bon rei comporta molta responsabilitat. Responsabilitats? I això què és? Simba, en Farfo té raó. No pots fer sempre el que et dóna la gana. Has d'aprendre a escoltar i a respectar els qui t'envolten. Si no ho fas, es trencarà l'equilibri que tots necessitem i començarà el desastre. És veritat, els reis egoistes sempre porten desgràcia als seus manats. Simba, el desquitat guiat per governar tot el que veuen els teus ulls. Ho entens? Em sembla que sí. I tot això serà el meu regne? Sí, tot això, menys aquell trosset d'allà no hi toca mai el sol. I què hi diu abella? Res. Allà no és el teu regne, per tant no t'hi acostis, em sents? Sí, no hi aniré. Així m'agrada. Majestat, els hi recordo que el delegat dels elefants els estan esperant per parlar d'assumptes molt importants. Oh, tens raó, no us voldria fer esperar. Marxeu? Sí, fill, això són les responsabilitats. I la meva responsabilitat ara és anar a preparar el bany. I bé, nebodet, què et sembla el teu regne? És realment gran, no trobes? Però encara ho seria més, si no fos per aquell trosset d'allà que mai no hi toca el sol. Sí, què hi diu abella, tiet Escar? Bé, potser no t'ho hauria de dir, però tard o d'hora hauràs d'acabar sapiguent-ho. És el cementiri d'elefants. El cementiri d'elefants? Sí, és un lloc tètric, esgarrifós, misteriós, sinistre. Que guai! És un lloc tan terrible que només hi poden anar els més valents. Jo soc molt valent! Esclar que ho ets, però això no vol dir que hi puguis anar. Al teu pare no li agradaria gens si hi anessis. No, però podria ser tan divertit. Sí, i tothom t'admiraria encara més per haver demostrat tant de valor. Sí? Però no hi aniràs, oi? No. Bé, jo me'n vaig, que em sembla que venen els teus amics de la cort. Ah, i sobretot, no expliquis a ningú el secret. No. Simba, on t'havies posat? Fa estona que et busco, ja és hora d'anar a fer bany. Oh, mare, ara no. Mira, la nana ja fa estona que s'està banyant. Sí, però jo no volia, la meva mare m'ha obligat. Una guineta com tu, nana, no pot anar pel món com si fos un porquet. I menys una llauneta com tu, Nala, que algun dia arribarà a ser... qui sap què. Sí, saps què? Potser t'hauria d'explicar la bruixeta Rafiki. Què passa, Rafiki? Nada, ets molt jafardera, però l'altre dia vaig veure el teu futur. I què passava? Et casaves amb el Simba! Casar-nos? Que és el meu amic, això no pot ser. I per què no? Si podríeu fer una parella molt maca. T'imagines que algun dia fos la nostra reina, Nala? Jo, reina? No t'agradaria idea? Ja es veu que no gaire, Rafiki. La teva profecia és molt única, però de moment no es podrà complir. Deixa'm passar un temps, jo mai m'equivoco. Més val que no els hi fem gaire cas. Sí, tens raó, no estan prenent el pèl. M'han dit que hi ha un lloc molt misteriós on només hi poden anar els valents. Jo soc molt valenta, on és aquell lloc tan misteriós? Més tard t'ho diré, però no li diguis a ningú. No volia que el meu pare sabés que ha estat allà. Va, Simba, no t'ho tornaré a repetir, a la dutxa. Mare, podem anar a jugar amb la Nala? Sisplau! Tu què dius, Rafiki? Què va ser de jugar? Toma! Ei, està bé, podeu marxar. Juga! Toma! Però ens acompanyarà. No! Com m'agrada fer de guardaespatlles de la parella reial. Va ser el dia, i
dejo África, no quiero estar con él. Merezco cierta consideración. Oh, yo voy a ser Rey León. Mira hacia la izquierda, mires donde mires, somos las estrellas. ¡Aún no! La selva entera va a ser campeón. Manadas y manadas de campeón. Con Simba verde tenemos diversión. Oh, yo voy a ser Rey León. Oh, yo voy a ser Rey León. Oh, yo voy a ser Rey Maleït Mufasa, maleït Simba, mai no podré ser rei. Hauré de recórrer mètodes més il·legals, però no podré fer-ho jo sol. Hauré de buscar algú que m'ajudi. I és clar, les hienes... No ens ho reclama, un lleó? No, són els nostres pitjors enemics. Ui, segur que ens vol d'aperitiu. Valdria més que marxéssim. A mi no m'agraden aquestes bestioles. Ei, però em sembla que és un lleó diferent. Potser és el rei Mufasa. No m'insultis, cervell de mosquit! Jo no sóc el Mufasa, sóc l'Scar! Oh, Oscar, ens has espantat! Es pensaves que eres algú important? Molt graciosa. Hauríeu de tenir-me més respecte. Al cap i a la fi sóc l'únic lleó que us tracta bé. És veritat, fins i tot ens porta a menjar. Que ens portes alguna cosa? Uns llaurets, potser? Doncs sí, i us en llepreu els dits. Oh, jo ja tinc gana! Quina delícia ens tens preparada! Cadells de lleó a la brasa. Ja se va fent la boca aigua. I on és aquest menjar tan bo? Està a punt d'arribar. I qui serà els afortunats? El meu nebodet Simba i la seva amigueta Nala. El futur rei! M'encanta! I també els acompanya l'ocellot Tatu. Ei, a mi els ocells no m'agraden, em fan cagarrines. I què hi venen a fer aquí? Mai venen lleonets pel nostre territori. És veritat, però avui en Simba ha estat molt desobedient. Doncs sabeu què? Ai, i suposo que tu hi tens alguna cosa a veure. Què t'ho fa suposar? Em creieu que passa una cosa així? Sí. He pensat que vosaltres em podríeu ajudar a desfer-me'n. I del seu pare també. No pot ser del poderós rei Mufasa? Sí. Oh, sí, quina ràbia! Els té aquí marginats. Diu que som escòria perquè estem a l'últim lloc de la cadena alimentària. És com si ens fes molta il·lusió ser els últims. Doncs sabeu què? Jo vull acabar amb tot això. Doncs així què? Pactem? Oscar, a tu què et sembla? Tot sigui per sortir d'aquesta calavera. A nosaltres també ens agrada el poder. Perfecte, escoltem. Las hienas son bichos vulgares. Algunos no alcanzan ni a hablar, mas pueden ser aprovechables si alguien las sabe emplear. Ya sé que tenéis retentiva, la misma que tiene un ratón. Si podéis intentar concentraros, tratad de prestarme atención. No es que yo sea un guerrero, no amo la acción militar, pero el rey
que hay que cambiar. Conspirar, el momento se acerca. Conspirar, el destino está aquí. Es la nueva era que os llama a la puerta. Perdona, ¿a qué puerta? Escúchame y piensa. Habrá recompensas a todas las hienas cuando al fin yo estaré en mi lugar. El lugar que merezco ocupar. Conspirar. ¡Conspirar! ¡Sí! ¡Vamos a conspirar! ¿Para qué? Para la muerte del rey. ¡Está enfermo! No, idiota. Vamos a matarlo. Y a Simba también. ¡Buena idea! ¿Para qué queremos un rey? ¡No hay rey, no hay rey! ¡La, la, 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 la! No seráis memas. Por supuesto que habrá un rey. ¿No has dicho que...? Yo seré el rey. Conspirad a mi lado y no volveréis a pasar hambre jamás. ¡Chachi! ¡Me apunto! ¡Larga vida al rey! ¡Larga vida al rey! Y a cambio de tanta riqueza, mis leyes tendréis que acatar. Os veo un futuro brillante. Acepto que el mío es mejor. Y para que todo eso pase, yo debo ser rey y señor.
a Xalmirar no sé què d'escaig a la gran esplanada dels Conforts. I dius que el meu pare té una sorpresa per mi? Sí, m'ha dit que l'esperessis aquí. I ets car, m'agradarà la sorpresa? És per morir-se. dirà la teva mare? Segur que es posarà molt trista. Què puc fer? Marxa ben lluny i no tornis més. Soc el rei de la selva! In the jungle, the mighty
molt gustoses. Només has d'aixecar una pedra i màgia! L'agafes un sense cop i tasta. D'acord. Sí que són bons aquests bitxos. Ho veus? Aquí tot és molt senzill. No tindràs cap problema. Nosaltres sí que t'estimem. Només has de saber dir Hakuna Matata. Com? Hakuna Matata! Aquestes paraules t'ajudaran a resoldre tots els teus problemes. Sí, són molt divertides. Fixa't en el Pumba. Quan era molt petitó. Quan jo era molt petita. Ho has fet molt bé, Pumba. Gràcies. Quan era petit, tenia el cul botic. Ja ara que és gran, té el cul gegant. Sí, de gran. Era el cul més gran del món, de la galàxia, de l'univers. I era horrorós tenir aquell cul. I cada vegada que m'ho deien em tirava molts i molts. Pumba, que ja ha anat. Perdó. Hakuna Matata, what a wonderful phrase. Hakuna Matata, and no present praise. It means no worries for the rest of the day. It's all problem-free, philosophy. Hakuna Matata. I serà el rei Escat, rata podrida. No veig un puto molt prometedor amb aquest rei. Te'n trobo de les cames, bueno, les ales. Sí, tremoleu. Ho teniu molt pelut. Ara sabreu aquest. S'han acabat les humiliacions. A partir d'ara, el rei Escat dicta les normes. I vosaltres les haureu d'obeir. Amb gran pena al meu cor, accepto aquest tro que el destí m'atorga i espero que vosaltres m'ajudeu en aquesta dura tasca. Farem el que podrem. Sarabi, no te'n rapid. Aquest no porta mai de bones intencions. Tindrem el sincer obert. Sembla que no li sàpiga greu el seu germà. Aquest instant és profundament trist per mi. Però hem de fer rotllar aquest tro tal com ho va fer Mufasa. Tu mai podràs fer res com el rei Mufasa. Calla, ocellot! Però que no li tribes ni a la sala de les sabates. Faré veure que no té sentit, nada. Per cert, he pensat que tu, Sarabi, podries caçar tot el menjar del regne. Què et sembla? Això és impensable. No podem permetre. És la nostra reina. Era la vostra reina. Però ja no ho és. La vida és així d'injusta. Ja res serà com abans. I ara a fer el que us ha manat el rei Escat. Si ben mirat, necessito molts caçadors. No només m'haig d'alimentar jo, sinó també el meu fidel exèrcit. Quin exèrcit més guai. Un exèrcit fet d'escòria. Ocellot, et recordo que ja no ets ningú per alçar la veu. Potser que anem baixant aquests punts. Ja n'hi ha prou! Des d'ara el gran rei Escat és el que mana aquí. I si diu que sou els seus esclaus, és que sou Els seus esclaus! M'encanta el meu nou exèrcit. Vinga, va, comenceu la vostra feina. Això està bé, però com ens en sortirem?
estan mirant? És la tonteria més gran que he sentit mai! Ai, amic, crec que se t'ha escalfat el cervell. Vigila'n les monges, que et vigilen! Ah, socors, auxili! Ajudeu-me! Què passa? És enorme, em vol atacar! Què passa, Pumba? No t'entenem! Té les urpes esmolades i les dents molt llargues! Però què són? Rinocerols? Elefants? Hipopòtams? No! No ho sé, però s'assembla a tu, Simba! Allà! Tranquil, si n'atreveix a venir fins aquí, jo us defensaré. Simba! Sí, jo soc Simba. Vaig a defensar el teu fill. Però de veritat ets el Simba? El fill de Mufasa Sarabi? Sí, aquests són els noms. Ets diu, en Rafiki tenia raó. Rafiki? El deixat de dalt a tot? Que no se'n recorda ara els seus amics. Nada, no t'havia reconegut mai. Un moment. Demano temps mort. Rafiki, Sarabi, Mufasa? Qui són tots aquests, Simba? Què està passant? Oh, perdoneu, no us havia explicat. Timó, Pumba, aquesta és Nala, amiga del cor. Nala, et presento el Timó i en Pumba. Has dit que era amiga de la cort? Que tu vivies a la cort. No us hi havia dit, Pumba? Quina importància té això ara? Jo ja no sóc la meva. Ara sóc una altra. Aquest és el meu món i aquesta és la meva vida, saps? Hakuna Matata. Ni patata, tu tots els serveis. Ei? Majestat, els seus peus. Aixequeu-vos, jo no sé res. Ets el fill del rei Mufasa, no us recordes? El teu tiet Scar s'ha apoderat del tron i ens té tots com esclaus. A la teva mare també. A la meva mare? És terrible, Simba, has de fer una cosa. Deixem-me sol una estona. Necessito pensar tot el que passa. Ara ens deixa sols a nosaltres. Però si nosaltres no teníem res a veure amb tot això. Em vares dir que mai m'abandonaria. I no ho he fet, Simba. Pare, ets viu? No, estic mort, però seguiré dins del teu cos. Pare, ho sento, tot això ha sigut culpa meva. Culpa teva? Això mai. Has oblidat qui ets. Ets l'hereu del tro, el fill del rei de la selva. I ara corre a buscar la teva mare i venja la meva mort. És que jo no sé com fer-ho. Escolta el teu cor, ell et guiarà. Nala! Quina pudor, Pumba! Ui, ho sento. Ara cada cop és més pudent. Tu no, Mira, és que s'hi estan enamorats. Simó, Pumba, a fer les maletes que marxem. I on anem? Al meu regne, a venjar la mort del meu pare i fer fora d'Scar i a les seves hienes. Què? Has dit hienes? Odio les hienes! Això ja passa de mida. Estic sempre aguantant tots els seus capricis. Estàs parlant del rei Scar? Sí, del maleït rei Scar. Sembla que hagi oblidat que rei gràcies a nosaltres. Tens raó, només ens té per les feines brutes. S'ha oblidat de les promeses que ens va fer. Hem de treballar tot el dia a canvi de què? De res, ja tot s'ho queda ell. Hem dit... És injust això no és el que havíem pactat. Sabeu què us dic? Que es vivia millor amb el rei Mufasa. Torna a repetir el que has dit i t'arrenco la llengua d'un sol cop. No res, que amb la mostassa es vivia millor. Millor? T'engano. On és el meu sopar? Aquí el tens, Scar. Com ha anat la cacera? Suposo que millor que ahir. Últimament ens esteu decebent molt. Avui no et portem res, Scar. Com? I com és això? No et podem portar més aliments perquè no queda absolutament res. Tot el nostre territori està devastat. Deu ser que no ho busqueu bé o que no us esforceu prou. Les manades s'han fugit i no hi ha menjar. Scar, no vas veure la realitat. Has destruït el nostre regne. Tindreu que buscar
dongui moltes i moltes gràcies a en Quique, que ens ha ajudat a fer aquestes màscares. Sisplau, un aplaudiment ben fort. És millor o no és millor que Broadway, la Cellera, sí o no?